però aquí? Es diu Per Antonio Noreta i l'hem fet els nens i nenes de 6è. I de què va? Va sobre fer anagrames. I quin és un anagrama? Un anagrama és canviar l'ordre de les lletres d'una paraula en surt una de nova. Ah, mira com canvio. No, però canvio no s'escriu així. Bueno, vale, va, a jugar, serà divertit. A veure què posa les instruccions. Aquí posa que els components del joc són un tauler, però on està? Mira, està darrere de la tapa. Una caixa amb 120 cartes amb anagrames. 6 fitxes de colors. Oh, aquí està. 54 peces amb lletres i 12 peces d'acció. Però què són les peces d'acció? Aquí estan les de lletres i les d'acció són aquestes aquí que, per exemple, pot tocar. Regala una estrella al jugador que vulguis. Però quina estrella? I per què serveixen? Aquestes estrelles donen una bonificació de 5 punts. Un rellotge de sorra d'un minut. Que el tenim aquí. 6 llibretes de puntuació. Ah, i els llapis. Una bossa. Per què? Que serveix per barrejar les peces. I un diccionari. Aquí està, però per què el fem servir? El diccionari el fem servir per si no estem d'acord amb algun anagrama, doncs el busquem. Però com ho preparem? Diu que primer s'han de barrejar 12 peces d'acció amb 27 peces de lletres. Que són dos grapats. Diu que les col·loquem les peces aleatòriament sobre el tauler, cap per avall, formant una espiral. Llavors, tothom ha d'escollir una llibreta i una fitxa de color. I ara podem fer uns llapis. Podem ser el blanc? Jo el blau. I jo el rosa. Jo vull ser el groc. I jo el taronja. A mi m'agradaria ser el hem de col·locar les fitxes a la sortida i comencem a jugar. Però qui comença? Comença el més petit o la més petita, que en aquest cas seria la noia. Com jo no estic a sobre de cap casella, hauré de girar un anagrama i començar a jugar. Posa nervi. Ara hem de girar el rellotge de sorra i hem d'escriure tots els anagrames que se'ns acudeixin i mots amb significat en un minut. Ja. Temps! Jo no he escrit res. Com que no has escrit res? No he escrit res. Nosaltres hem escrit 3 paraules. Quines? Vi, venir i vine. Jo he escrit una. Quina? Vi, del verb venir. Jo he ficat vi. Jo, verí. Jo he posat veriner. Què dius si veriner no existeix? Doncs anem a comprovar-ho. De mentre anem a mirar la paraula. No, no existeix. No. Era venir, ho hem encertat. Doncs ara hem de puntuar. No. Si fas l'anagrama, comptes quantes lletres té i aquesta serà la teva puntuació. A més, guanyes una estrella de bonificació a 5 punts que comptarà al final. I si no, has de comptar les lletres de la paraula més llarga que tens, que aquesta també serà la teva puntuació. Però, a més, la persona que tingui més mots amb significant guanya un punt extra. T'ha tocat. Divideix per 2 la teva última puntuació. Llavors, 1. Oh. Ho sento. Després d'unes quantes tirades, ara he tingut la sort que m'ha tocat una lletra. I les lletres serveixen perquè així pugui fer un anagrama i aconseguir més punts. Hem guanyat! Això és la sort del principiant, eh? És veritat!
Us animem a jugar amb la ruleta d'Albert Anton?